Vale, Sant Jordi, jo a tope al carrer. Sempre m'encanta. Crec que és un dia preciós, que s'ha de sortir al carrer. Normalment sol fer bon dia, sol, per tant, crec que és un dia molt maco per sortir al carrer. M'agrada que em regalin roses, la veritat, més que un llibre. A veure, també m'agrada, però és que és un moment molt maco per regalar flors i a mi sempre m'agrada que em regalin flors. Drac o cavaller? Drac. M'agrada més el drac que el cavaller, la veritat. Un llibre que no m'hagi acabat mai, jo és que em solo acabar tots els llibres que em compro o que em regalen, per tant, potser de petit algun llibre de Jerónimo Stilton, no ho sé. Disc o llibre que us recomano per sobreviure a la diada, qualsevol de Miley Cyrus o Carlos Ares. Li regalaria una rosa a la meva millor amiga, perquè cada any ens regalem roses mútuament, així que li regalaria una rosa a l'Anna. El lloc preferit meu per ser a Sant Jordi és a Barcelona. Barcelona, si no Girona també m'agrada molt, perquè és una mica més tranquil que Barcelona, no tan caòtic, però Girona o Barcelona. I després, no tinc com cap curiositat o anècdota com a tal, simplement que cada any doncs, el solo passar amb les meves amigues i ens regalem roses i és molt xulo, la veritat, ja està, em fa tot.